Marcus D. està especialitzat en pintar quadres en condicions extremes i aquest proper 21 espera acabar una obra de 4x2 metres. Pintarà el quadre subaquàtic més gran del món. Esperem que s'assoleixi. La més gran enregistrada en el Guinness World Records. Un nou rècord Guinness. El rècord Guinness? Estem parlant de pintura subaquàtica. Molt nervis, massa nervis. Estic preparant, primer resant, perquè diumenge faci bon temps. Volíem fer aquest event, aquest rècord a Cadaqués, però m'han dit que passar a Palamós. Sí, amb el Daniel Arqués, que és el que estem muntant tota aquesta història, que a part del rècord Guinness... És la part bàsica avui en dia per fer aquest esdeveniment. Més mal del Dani, si no, tindríem malament. Tenim 12 sota l'aigua. 12. Quatre càmeres, el que fa la Mequinoc, ja volem fer un documental, i a més a dalt també una càmera a la superfície. Bona nit. No és el primer merder que vinc, que ja, i et dic, és potser un dels més plàcids que estic tenint, eh? Imagina, em quedo més tranquil, llavors... Imagina com me poden arribar els rodatges. Serà una bona experiència. Però si no fotem músics, no surt una merda. Ja. S'ha de fer una miqueta de juerga i cachondeo. Una juerga catalana. Sí. 7:15 de la mañana nos hemos despertado para hacer un récord y lo vamos a conseguir. ¿Tú eres el guitarrista? Sí. ¿Ya sabes tocar la guitarra? Sí. ¿Debajo del agua? Probaremos debajo del agua. Yo tengo la guitarra encima del agua. ¿Qué, David? Aquí estem. Com ens hem de veure, Dani? Com ho veus, això? A tope, Què, va, pa allà? Sí. El cavallet és especial. O sigui, me fan especial perquè no faci l'efecte vela, perquè no tingui una onada, o sigui, una corrent i em topi el quadre, saps? Perquè jo volia fer-li un homenatge, i li faré de fet, amb el Salvador Dalí, pintant el seu retrat, sota l'aigua. Perquè per mi és un dels grans, i sempre he sigut enamorat de la seva obra i de la seva manera de fer. M'agrada barrejar l'art amb el risc, sobretot, perquè si no, és el que em dona aquesta adrenalina, aquest al·licient per poder seguir aquest tipus de quadres. És una passada, però, perquè és com si posessis mantega en una torrada. Jo crec que estaré, un cop estigui baix en calm i començo a respirar i pensant que no passarà res, començo a relaxar-me, que estaré poc aire i penso que en un parell d'hores ho puc fer. Jo pinto, a mi m'agrada pintar figuratiu sempre, però sempre tinc un toc preimpressionista. Realisme, però m'agrada fer contrastos de colors. M'agrada destacar bastant el color, però buscant-li una miqueta l'equilibri.
Un dels moments més crítics del procés és a l'hora de treure un quadre de gran format, xop d'aigua, sense que s'esquinci. L'expectació és total. Els organitzadors esperen aviat la confirmació que han assolit un rècord Guinness.